Hola, buscadors. Ara toca parlar del node llunar a la casa 4. A veure, com sempre, va molt bé entendre, per entendre el node del nord, va molt bé entendre el node del sud. En aquest cas tenim el node del nord a la casa 4 i el node del sud a la casa 10. Això significa que en l'anterior vida vas estar treballant l'energia de la casa 10. La casa 10 és, a vegades en diuen la casa de l'èxit, la fama, però sí, és un efecte secundari d'això. En realitat, la casa 10 és allà on nosaltres fem a la societat, fem cap a fora, de cara a fora, el millor de nosaltres, el que a nosaltres ens agrada ser, el que en diríem la vocació, i que, lògicament, si ho fem bé, la gent li agrada, ho valora i et dona el que se'n diu feedback. Aleshores, això pot ser la fama, tenir èxit. Però no vol dir necessàriament sortir per la tele, sinó, diguem, fer que la societat valora i t'ho fa entendre el que tu fas. Això significa doncs, que la casa 10 és sortir cap a fora, passar-te la vida fent coses cap a fora, tenir una rica vida social i tenir èxit fins a un cert punt. Però normalment sol indicar que dediques tanta energia cap enfora que cap endins, cap a el que és la teva casa, la teva família, es queda com deixada de costat. Tots coneixem els exemples de persones que s'han dedicat al seu èxit, a la seva professió, a la seva fama i no han valorat o no han dedicat temps a la seva família. Després, quan són grans, es queixen que no han estat uns bons pares perquè no han tingut temps per dedicar als fills, per exemple. Això seria la casa 10. Clar, si vas passar tota la vida cap enfora, ara has d'equilibrar-ho. A la casa 4, quan tens el node a la casa 4, el que has de fer és treballar per la família, per les teves arrels, els teus orígens, el que és la casa, l'hogar, que diuen. Valorar això i no tant el sortir cap enfora. També la casa 10 és sortir i relacionar-se amb molta gent. La casa 4 és petits grups tipus familiar. Això és el que vens a fer ara. En la casa 4, quan tens el node aquí, significa que has de enterar-te'n, donar-te en compte del veritable valor del que és la família. Tant la família amb la que vas néixer com la família que tu puguis formar. Donar valor a això, donar valor a estar a casa, donar valor als teus orígens, tota aquesta història. Clar, què passa? Que normalment, diguem, els que tenen el node nord a la casa 4, el primer que li comentem o li preguntem és: veritat que quan eres jove no estaves mai a casa? La broma que fem és: si hi ha un terratrèmol, segur que no t'agafa a casa. Perquè són persones que tenen tendència a sortir cap enfora. De fet, molts joves se'n van de la família, normalment. La qüestió és que sempre estan a fora. Cap a dins no hi estan mai. I això és el que venen a aprendre ara. Ara vens a aprendre a valorar la família. Insisteixo que també no és solament la família, sinó grups familiars. Tipus familiar, me refereixo. Vull dir que hi ha amics que es converteixen en més que família, molt sovint. Llavors, grups petits, que hi ha una relació quasi com una família, també. Però les arrels és això, família i la casa. Veuràs que a mesura que et vas fent més gran, cada vegada tens més ganes d'estar a casa i menys de sortir. Això és correcte, això és el que vens a fer. Si tens dubtes, m'ho preguntes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.